A Sa Pobla coneixeran un apassionat de les motos antigues de fabricació espanyola i trobaran un caramull de joies de dues rodes a dins d'una cotxeria. I durant la recerca no hi mancarà el bon humor. El meu tresor. Marta, saps que dins d'aquesta portassa hi ha un tresor fantàstic? Ja, però està tancada. Ja, dona, però ten paciència, la vendrà l'amo. Ai, no mos podis esperar a la porta, com seràs el propietari. Ai, reina meva, que ara tot un arribarà, ja veuràs. Molt bé, Llorenç. Pedro de Juan, Marta Simonet. Marta Simonet, encantada. Què t'estima més que te digui el Llorenç o Cito, que sé que te diuen Cito? Hombre, lo que vulgueu, però jo estic més acostumat a Cito. Però Cito, Pancito Pons. No, Ah. no. És que Llorencito, quan era Llorencet. petitet, així, m'ha d'encitat. Ah, Cito. Quan l'he vist arribar en sa moto, en sa gran joia de moto, que ha tret per rebre mort, no me foren queixar. Dic, és un personatge ben simpàtic. Arribes amb una moto ben Una guapa. motarra, una gran montesa. M'agrada. Moltíssim. A més, està impecable, la restauració és I perfecta. tant. L'ha feta tu? Sí. També restaures motos? Bueno, Voleu veure. i sí, mos I agradaria tant, molt. però jo primer, si m'ho deixes, vull seure. Mentre mos contes. Flipareu. I mos Ui. contes un pot de cilindrada que és... Sí. Bé. Quina és aquesta? M'alerta que haure, Marta. No, oh. Tens experiència. Oh, va bé, oh, no sé jo. Men, si és un bòlido, quina cilindrada és? 175. 175, que estàs acostumada a una 175. Això fa Home, dia. una centímetres 175, cúbics. encara sí, no? Això fa dia. Fabio, palabras mayores. Fabio se li dona el Però- gas. Aquí posa fins a 130. Sí, però els compte quilòmetres diu mentides. Diu mentides. Sí. Aquesta moto han agafat 10 ja cormo. Ja n'hi ha. Ja va bé, Ja n'hi ha. ja va bé. Pot que arribis. I això de la restauració i tal, tot això ho has fet tu, tot ho has restaurat És cromat o d'un cromat? És cromat el que cromar a Palma. Ah, bo. No, ja val un 2 pesos cromat. Hòstia, restaurar aquesta Sí, moto. sí. Què pot valer més o menys una restauració d'aquesta moto? Una, Si volem fer... una restauració d'aquesta moto pot valer uns 3.000 euros per ahí. Carai, més Però que a mi ser d'un moble, que sí, Sí. ho guanya. Si l'has deixat així de bé i així de guapa, m'imagino que te dediques a algo d'això, no? Jo soc mecànic de maquinària industrial. Ah, I mecànic industrial, mecànic de motor, no. això que t'he enconyat. És el teu sí, hobby, senyor. diguem, no és vera. Sí, jo els agafo així com els aduc, així com els he comprades, els adeguats, totes, desguassades, Sí, feina. no queda ni un Perfecto. pes en el seu puesto, i a partir d'aquí, pues, motor, xassi, rodes... Perquè una moto com aquesta, així, restaurada, que pot valer? Vamos, imagina't, si la restauració ja xerram de 3.000 euros, almenys la moto, 2.000 més, 2.000 més, 5.000 euros segur. 100.000 euros? Hombre, Ja està bé. Les valoracions que m'han fet de les motos hasta pareixia que eren entesos. I en tens més, com aquesta? Sí, això és la primera que vaig fer. ja li deu tenir un especial carinyo. Hombre, Molta vivència amb aquesta moto. i molts de quilòmetres que he fet per dins Mallorca. Bé, però has dit que en tens més. Sí, aquí de dins en tenc 14 més. Ui! 14? Se m'ho has de mostrar, eh? Sí, clar. Sí, s'ha de veure. Si voleu passar, Clar I que tant. veureu una cosa molt guapa. Segur que serà una cosa digna de veure's. Passeu? No.
això deu ser com el teu santuari. Exactament. I antes de que mos ho mostris, Cito, mos diries aquesta corolla per col·leccionar motos, restaurar-les, de on te ve? Pues mira, jo, fent un petit històric, quan jo era jovenet recient tret el carnet de conduir, un company de mon pare me va donar una moto perquè ell se va comprar un cotxe. Saps? I jo flipava. Sí. Amb aquella moto flipava. No li comença. Quina moto era la primera que te van donar? Una Derby. Una Derby. Una Derby. I anava cercant una moto per l'estil d'aquesta que me va donar aquest companyero. I me va sortir 5 palos. Saps? I d'aquí ja vaig començar. I això és com una droga per un que li agrada aquell món. La passió que tens, Cito, per les motos és que la demostra a cada moto, a cada història, a cada restauració. El tio viu i aquí Jo vull que aquí... Sí, tens aquí com una obra d'art a mig fer, que l'estàs fent. Mira, podeu veure com el procés, quasi com aquell que diu, d'així com se va... De lo bàsic que és el quadre. I com és el procés? Pues mira, el primer començar... Quan la vas comprar? Com estava? Aquesta estava, bueno... Molt deteriorada, molt... Tota rodeada, sí. És la primera que vaig dur, en pala aquella, quan se m'ha va dir, tu estàs loco, però va... Ja, o sigui, encara estava pitjor, la teva. Sí. Jo veig aquella moto que està restaurant i malament estigui bé, perquè la pintura i tot això estava bé. No m'ho puc imaginar que acabi com acaben les altres. El primer supos que li han de treure els cots, no? Bueno, li han de treure els cots, l'has de dur el xorreo, l'has de dur el pintor, perquè... Xorreo d'arena, vol dir. D'arena, exactament, sí senyor. Per llevar totes... L'has de dur el pintor, perquè jo no m'atreveix. No ho fas tu, no... A pintar-la no m'atreveix, que coses petites... És que ja només veiem per fer aquesta ratxa... Això n'hi ha que van a ferrades i n'hi ha que van a... Aquestes en pistola. I aquesta moto, quants anys pot tenir? Aquesta moto pot tenir 50 anys. Tu que restaures mobles, amb una moto t'atreviries? Hombre, Marta, estic així. No m'atreviria perquè és molt diferent el món de les motos en el dels mobles. I quant de temps pots estar per restaurar aquesta moto? Jo no... No ho comptes, tu? No ho compto, no ho compto amb els bombers. Però, per exemple, mig any... Mig any, 7 o 8 mesos... Hi ha una meta de dir, ara comença aquesta moto i dins del temps la vull acabar, no. Jo vaig fent a poc dins les meves possibilitats. I què passa el meu gust, de restaurar-la o de muntar i donar una volta amb aquesta moto? Jo si t'hagués de contestar no sabria què t'hauria de dir. Perquè jo disfrut de restaurar-les. Disfrut de llevar-les de damunt d'aquest cavallet, posar-la en marxa i contemplar-la aquells 10 minuts, saps? I llavors, quan ja veu que el motor marxa, pot més o menys, així com toca, la treus i la vas a provar. I quan tornes aquí, fas una alò. Quina obra d'art que tens. Són autèntiques obres d'art, sí senyor, i les volem veure totes. Ara resulta que en Cito no només és amant de les motos, sinó que també és amant de la història de les motos. Men, Cito, i aquesta col·lecció de fotos, d'on te ve cada foto i conta'm un poc aquesta història? Una cosa va dur l'altra. Ah, sí? Però les has fetes tu? No, els anades a cercar. Primer vaig pensar i vaig fer una llista de les persones que jo me'n recordava que tenien motos i vaig anar a xerrar amb ells a veure si tenim fotos de motos antigues. O sigui, de les persones que tu te'n recordaves de jovenet, saps? Sobretot m'agrada la història, perquè ell ha anat tocant porta per porta tot el que recordava perquè li donguessin les fotos d'aquella època. Molt bé. S'ho ha currat. I me va dur molt de temps, això. Me va dur quasi 2 anys de feina. Saps? I he fet una col·lecció entre fotos del poble i del poble dels envoltants. Tenc, em pareix que són 280 fotos. Ja vas replegar, això és una escueta minúcia de lo que tens, no és vera? Que és el millor, les més simbòliques per tu. Pues com les motos totes. Ara, aquestes dues,
que això és un tio meu, Sí? que son pares, el meu prediri els va comprar aquesta moto, i això és la seva lota. Has vist. I anaven tots dos en moto? Unes les primeres dones en moto i que dugués calçons, a més, no? Exactament. M'han agradat molt aquelles fotos. Començant per les més antigues, inclús aquella, bueno, n'hi havia 50.000. Les que més m'han impactat, les dones a damunt la moto amb els calçons. Això són les pioneres moteres de la Pobla. Ja veig. M'imagino que no era gens habitual veure les dones que duen moto. No, però n'hi havia. Jo que me va quedar més gravada i que vaig quedar en la boca badada va ser aquesta. Sí? Qui era aquesta? Això és una vespa i la senyora que va a la vespa és la comare de la Pobla. Mare meva, així arribava ràpida. Exactament. I anava a visitar les parturientes en la moto. Saps què t'he dit? Que he vist tantes fotos de dones en moto que m'ha pegat i jo vull també una foto. No hi ha cap problema. No. A més, tindràs o no de col·locar a damunt la meva primera moto. Això sí que és un privilegi, Moltes gràcies, Ida. Hem començat trobant una Montesa Impala dels anys 60 impecablement restaurada i després hem entrat a una cotxeria plena de motos ben antigues i valuoses en perfecte estat de conservació. La cosa pinta bé, no? I hem de veure de prop totes les motos de la col·lecció del nostre amic Encito, començant per una Vespa dels anys 60, damunt la qual na Marta vol quedar immortalitzada per a la posteritat. Vinga, que ha de sortir guapa. Així. Molt bé, i has de dir patata. Patata. Jo estic abasada de dir Lluís. No, a la Pobla diuen patata. Idò. Ja ho saps. Patata. Una altra. Molt bé. Ha sortit bé? Una altra. Ida. I què m'ha dit, Cito, que aquesta moto era un honor fer-me la foto en aquesta moto? Per què no? Claro, perquè aquesta moto no hi ha col·locat quasi cap dona. No? És vera. Has dit Aquí quasi, l'estrada. quasi. Perquè la meva dona, quan eren nòvios, la vaig dur una vegada i me va dir que... Mai més. Que mai més. La primera i darrera, i de va ser. I jo li vaig dir serà la primera i la darrera. Perquè me va fer agafar por hasta jo i tot. Imagina't. La moto també va estar lligada en aquell temps en so lligar al lòter, no? És que tenia una moto, el tenia molt fàcil. Tenia més fàcil que una altra. A més, que tenia l'avantatge de poder anar a lligar fora poble. Quant d'any fa que la dus? Aquesta moto deu fer 48 anys. De la restauració? No. No, que la té, no? Que la té. I està d'origen? No, aquesta moto està restaurada, el que passa que el cromat ja ha perdut. Aquesta moto, quan la vas comprar? La me va comprar mon pare i jo tenia 20 anys. I com així? No la vas restaurar la primera? Bueno, perquè la vaig deixar arraconada. No te fa il·lusió? Sí, però com que era una cosa meva, no me cridava l'atenció. Clar. Com que te l'havien regalada, no la vas comprar? Hombre, com que la vaig deixar oblidada, Sí. fins que els fills no me varen apretar per restaurar-la, no la vaig restaurar. Els fills te van dir, venga, papà, que vull tenir tu vespa. Exactament. I avui per avui aquestes motos, home, n'hi ha més, ja no se cotitzen tant, poden valer 2.000, 2.500. Exactament. En bon estat de restauració. Aquestes motos se cotitzen menys que la col·lecció que tinc. Però per això és un valor sentimental. Home, clar, que no la vendria mai. No. M'he enamorat de la vespa, s'ha notat? No. És que he interioritzat molt la història que ha contat de son pare, de que era la primera moto, que la duia per... M'ha agradat molt. I el fill petit les ha fet a seva. Has vist? Jo també me la faria meva. Les ha fet a seva. No, ella ja se la fa seva. Jo quasi, jo... Hombre, ha dit que no la vendria, Nen, però... Marta, i tu, ja que vols tant de voler conduir moto, no ho provaries? Bé, tu ho provaria, el que passa és que no sé si sabria dur aquesta, m'hauries d'ensenyar. De marxa, per mi no lo sé. Jo te la poso en marxa, te dono 4 explicacions de posar les marxes. Vinga. No fos cosa mostigués aquesta nina. Tot d'un, no? No me la pot posar. I tant. Vinga, mem. Mestre. Maestro, expliquemos. Mira. Obrin la benzina,
Sobre la benzina. Eso es lo primordial. I pegué. Arranque. Oh! Ui, ¿Qué jo haces pensava que primero? no se posa primero. Bueno, si no és la tercera o la Bueno, quarta, si no se passa res. posa... Això és típic de segons la és. Això és la salsa de les motos. Clar que sí. Això és la salsa de les motos, diu en Cito, però la farà marxar. I na Marta la sabrà dur. La veurem just després d'arrencar la vespa d'en Cito i de fer-hi una bona volta. Ara me'n vaig, no sé si tornaré, eh? Adiós. Vinga, Marta, que trobeixes? Vinga, bones, bones. Ui, ui. Bueno, al final ho ha aconseguit, però jo m'he Però quedat ensayant. ara he aconseguit tot això. Jo no confiava que em prengués tan aviat, però tot d'una li ha agafat el fil. Jo he quedat en miret. Si no m'ho pegui per separat, no, si no res, eh? Mare meva, aquesta dona, ho poden tot, aquesta dona. Ara torna, que ja és una odissea. Ara ja està, eh? Ara ja ho té dominat. Mireu si n'ha sabut. Has vist? Vinga, ja se mereix un fort aplaudiment. Marta, Marta. Sí. Gràcies. Que superstar. Ara aquesta moto val més. Ara vol Has més. vist? Però no t'ho creguis massa, no t'ho creguis massa. Aquesta moto ara val més, nino. Ara vol més. Anem per feines, que... No, jo no m'ho vull baixar. Què vol dir? No, ara ja m'ho vull Marta, quedar aquí. La feina i mos espera una bona exposició de motos, una gran col·lecció. Què? T'ha agradat anar amb moto, Norbera? I tant, no m'has vist? Com I se bé. fos meva, com se li hagués dut tota la vida. I ben còmode, que anaves. Li he agafat gust. Vinga, Nen, posarem. neni, poses que ballet. Ai, espero. Que ja has No sé si corcat. arribaré aquí. Ai, sí. Ai, Va bé. sí, ja està bé. Ah, Idò, mira, Cito. no me veure, jo ja començo disfrutant. No, idò, va bé, ben encaminat. Ara anirem a disfrutar més, vinga, veuràs. Ah, ja tenia ganes jo de tocar totes les teves motos. Ah, que sí. Una gran col·lecció, eh? Man, quina és d'aquestes, quina és la primera que vas comprar tu? La primera que Bueno, la d'allà de fora, d'allà però de fora. la després, la segona. La segona, La segona diríem. va ser aquesta. Aquesta que tenc. Aquesta. La vas restaurar la Ah, segona. per aquí. Mare meva, i ja t'ha de costar pena, evidentment. Si Restaurar-la. te tens Molta la feina. veritat, aquesta moto és la que m'ha costat, una de les que m'ha costat més. Ho crec. En quant a compra, De dos pes? perquè me vaig encapritxar amb ella, Ja, és que el lo guapa que és, Oh, guapa. Oh, ben guapa que és. Sí, i molt ben acabada. Per ser la segona. i per les peces de recanvi que vaig haver de cercar. M'ho he posat molt bé. Avui investigant damunt les motos és un camp desconegut per jo i m'ha agradat molt. Ara que n'hi ha que s'ho han passat millor. Avui he disfrutat com una nina petita. És que estava allà que volia seure, volia tocar, volia engegar. I si m'hagués deixat, hagués agafat més d'una moto. Jo ho crec. I poden seguir, perquè aquí, la primera que tenim, aquesta m'agrada molt, també. La primera. El color llamatiu, que per mi negre. Aquesta és una 150 de cilindrada. Ah. Això se diu saber. Posa allà 125, que és que t'he trucat jo, què? No, perdona. Demà, com que he vist... Ja m'he liat. He vist escrit. No, m'he liat. Tu ets el mestre. Ja m'he liat. Això és una 125. Ah, veus. Una 150, que és el mateix, en diferent color, saps? Però l'estructura és la mateixa. I és la 150, que jo no la tenc, però aconseguint una, vaja, quan en trobi una, la compro. Tot una cosa. Sí. I és el millor. On posaràs el fi d'aquesta col·lecció? Perquè tu dius, quan trobi una, la compraré. No ho sé. Qualsevol marca fabricada a Espanya, pues, jo m'interessa. Tu agafes aquesta moto, la treus aquí al mig, la fas neta, li revises sol i la benzina i tot això, la poses en marxa i te seus a una cadira que jo tenc per aquí baixeta i te poses així, la contemples tu. Per jo és igual que si hagués fet un combat. Hombre, són com a fills teus, criatura feta per tu. Exactament. I tant. Jo m'agraden molt. I a nosaltres també ens ha agradat de bon de veres. Però mentre arriba, seguirem descobrint més joies de dues rodes a la cotxeria d'en Cito, inclosa la seva joia de la corona. I tenim aquesta que és 150, 4 marxes. Augusta. Sí, bastant lenta. Ah, Però, sí? És 150? sí,
per anar d'excursió, disfrutar de la moto i del paisatge no hi ha com aquesta. La més ràpida que té que és la Montesa, la primera que heu vist, no? Però això, migàs, te'n vas migàs i disfrutes de tot. I en l'estiu ha de ser una gossada, Marta, això. Perquè les treus, no? Más o menys les treus, totes. No, totes no. Totes no. No te dies si no, si els hagués de treure tot. Sí, no, el que faig és, en l'estiu, dissabte, anem a suposar, de matí en trec una al mig, la feineta, la poso en marxa, i llavors a l'agavi me'n vaig a fer voltetes pels horts de la Pobla. M'ha agradat estar d'en Cito, perquè avui m'he ficat dins un món un poc desconegut per jo, i la veritat que li he agafat la gràcia. Aquesta és molt guapa. Aquí tenim la joia de la corona. Estàs xerrant del teu tresor? Això és el meu tresor. espera. No, Marta, també t'hi has de pujar, veus? Això Ai, Jo no. m'hauré de pujar qualcuna, alerta. Oh! Arvi, disfruta aquesta dona. I per què aquesta és la teva joia de la corona? Perquè aquesta se va fabricar a Barcelona. Quin any? I la marca és Montesa. Montesa. I els catalans li diuen la iaia. La iaia. I això de iaia de què ve? De Predí, no? De Predina. Que té anys. Que té molt d'anys. Que xerrant de l'any 40 i pico, 47. Sí. I la primera que se va fer? No, això va ser la primera que se varen fabricar en sèrie. Que és una sèrie limitada. Varen fer el prototipo, no, proves i tal i qual, i llavors es varen fer aquesta moto en sèrie. Només se'n varen fabricar 1.700. Bueno, i tu en tens una de 1.700? Jo en tinc una. Això és un honor, eh? Això Són paraules majors. És un honor. Segurament que aquestes 1.700 no existeixen ni quasi la meitat avui en tota Espanya. I jo per ser sèrie limitada, deu va molt del bé, això. Aquesta sí. Què te va costar més o menys, si ho No, pot dir? aquesta és la segona que m'ha costat més d'un bes. Ah, sí? Perquè l'amo no la volia mollar. Vol dir? Sí. Que li vas arribar a pagar en sona cosa molt... Ara que temps pagàvem un pesetes, jo em vaig pagar 50.000. 50.000 pesetes, doncs ja era, no? Sí. A internet es pot trobar a la venda el model A45 de Montesa, l'anomenada iaia, per uns preus que oscil·len entre els 4.000 i els 9.000 euros, depenent de l'estat de conservació, del número de sèrie i de si estan o no restaurades i completes. També te diré una cosa, que jo no sabia aquesta moto el valor que tenia. Ah, no? No, i l'amo crec que tampoc, perquè no m'hagués T'hagués donat costat més car. més. T'hagués costat més car, realment. Clar, pensar que és una sèrie limitada de motos i que ell en té una, és una peça important a destacar. Jo estava mirant, hem vist aquestes, però ja he vist que per allà encara tens més. Sí. Ah, sí, per allà n'hi ha un Mare parell, de Déu. n'hi ha un parell més. És una gran col·lecció. Mira. Encara ens queden més motos antigues per descobrir, que bé! I ara també aprendrem una mica més sobre la història del motociclisme. Aquí, com podeu veure, hi ha una matrícula. Sí. Un poc especial. Però les lletres llamen l'atenció. Un poc rara per les lletres. Sí. No? Però això té Què vol dir? la seva explicació. Pues mira, en temps primer no se feien matrícules seguint un ordre. Un ordre. Ja, però no la... Sí. I se va inventar la Real Federació Motorista Espanyola. Pensava que era Real Federació de Matrícules d'Espanya. No. Quasi, quasi. Quasi, però no ho és. Ja no era ni PM, ni IB... La cosa va anar evolucionant. De quin any xerram, perdona, això? Això xerram dels anys 20, 20... Les preguntes que m'han fetes, doncs, 10 per això. I en tens més de matrícula? En tenc més, així com va anar evolucionant la matrícula. Aquí Aquesta que és d'origen i ben antiga, Tenim aquesta. Ai, que curiosa, aquesta. I molt curiós, i tant, per això. Un llum, no? El farolet de darrere original. Original, no, és també en rebut. Després, de lo primer, les matrícules se pintaven a mà. Ja. Sí.
Bon pols. Exactament. És a dir, un que comprava un vehicle, anaves a un rotulista Exacte. I tot fora. i te pintaves la matrícula. Saps quina matrícula m'ha agradat molt, Marta? No, aquí no. La que estava d'origen, amb aquell farolet vermell. Ah, sí, Genial. sí. Aquella era de l'any 20, i aquesta, més o menys? I aquesta ja, un 24, això ja pot ser dels anys 50, coses d'això. I va canviant tot. Exactament. I aquesta que tenim aquí... Després d'això, ja hi havia la matrícula més moderna, no? Que ja està en relleu. Exactament, que ja està en relleu. I llavors, després se va fer la matrícula... Veiem com a través dels temps que enviaven, el format exacte, i sí tot. senyor. Després ja van obligar a fer la matrícula en relleu i reflectant. Aquella era reflectant. Exactament. I després d'això ja la matrícula que coneixem avui. M'han cridat molta atenció totes, perquè que tinguin una representació de totes les matrícules, més o menys, que hi havia de l'època, i que estiguin fetes a mà, m'ha paregut curiós. Així és, ha estat una lliçó ben curiosa sobre matrícules de motos. I per intentar que ens deixi colcar-ne qualcuna més. I aquí veiem les 4 darreres motos que tens, que fan 14. 14. Men, conta-mos, per aquella, per exemple, començam. Que és una derbi. Una derbi 98. Una derbi 98. Aquella que vas caure. La primera de totes, que vas tu, realment, no? I la vas poder aconseguir, a la fi? No és ella. Però igual. Igual, sí senyor. Que bé. Bé, ja està bé. Hombre, molt ben ja me conformo. No podria arribar tothom a tenir una moto i tu estaves flipant. Miraves i la contemplaves, trobaves una moto pel carrer aparcada i no t'aturaves de mirar-lo. Era una cosa grandiosa. I ara que veig aquestes fotos que tens aquí darrere, motocicletes fabricades a Balears. Ah, sí. No en tenc alguna d'aquestes. No, molt m'agradaria tenir-les. Molt m'agradaria. Les cercades i és raro que no se trobin. No, perquè n'hi ha molt poques. Per exemple, la Colomat? N'hi ha més el Colomat. I de no t'han fet una oferta? La Colomat aquesta que és feta d'Inca. 200 centímetres cúbics. Ah, és d'Inca. Aquesta és feta d'Inca. I segons me varen dir que havien venut tot el material sobrant, hasta la maquinària, a un senyor de Barcelona. Ah, sí? Sí. I llavors allà aquesta, que molta gent també no ho sap, que a Santa Margalida feren una moto. BMS. BMS. Pues ja ho sabeu, ho poden dir aprofitant que estem a la tele. Ja ho sabeu, si que vostre teniu una moto fabricada a Balears... I la voleu vendre? I la voleu vendre, jo quasi segur que la vols comprar. Quasi segur. També hi ha el factor demanda-oferta. També no mos hem d'engatar comprant una moto a pagar preus desorbitats. Bé, i mos queden aquestes. Aquesta d'aquí... Explica-mos, aquest funcionament, això tan raro. Això és els portapultos. Però amb aquesta, per posar una carpeta? La sereta, en sos queviures per anar a menjar. Se nota que són estudiants, no soy jo. Se nota que no ha anat amb moto. El patet per anar de viatge. No, clar, per fer-me la cosa. Exacte. Aquesta és ben curiosa, perquè pareix com si fos una bici ja un poc més... Sí, això només és 65. Heu de tenir en compte que el miracle que fan aquestes motos, aquesta no du portabultos, però la majoria li posaven un portabultos aquí darrere amb un ciller. És que això que m'ha ensenyat, per exemple, portabultos és darrere, no davant. Per anar-hi dues persones. I amb això feien la volta a Mallorca, pujaven a Lluc, Imagina't. Que còmode no ho devia ser massa. No ho devia ser massa perquè aquesta moto no du suspensió de darrere. I acabaves en la cul enrampat. Bueno, per arribar més fresc que cavall. O amb bicicleta. I això que està aquí, què és? Canvi de marxa. Això és el canvi de marxa. Ah, fixa't com era. I has de tenir un poquet de pràctica perquè havies de mollar el manillar
i havia de posar-se en marxa. I no era fàcil. I no era massa fàcil. Ara, un motero d'ara no podria dur una moto d'aquesta. Llavors va entrar la moda de posar-se en marxa en el genoll. M'anaves així i pegaves... Mare meva, això però és com un malabarisme, no? No, però és que tenia pràctica, era igual que posar-se en marxa en el peu. Vaja. Ai, ja m'agradaria haver vist muntant haurem aquesta d'aprendre moto. malabarisme. En quina moto d'en Cito te quedaries? Te diré que en segut sí, perquè és que mon pare en tenia un igual llàstima que ja no la tinguem. Ben guapa que és. Sí. Jo que vol que te digui, Cito, en tantes motos que hem vist avui i tantes motos que he tocat i he segut, jo vull que me donguis una volteta. Allà on vulguis te dono. Sí. Has vist? I dona'm. Què, Marta? Reina, enhorabona? Que t'ho has passat bomba sobrant totes les motos, no? No n'havia de provar totes. Clar, ho crec, i ja. Ah, adiós. Ale. Ale, idò, no me puc quedar tot sol. Aquesta és la meva oportunitat per provar la Vespa. Vengui, idò, a mi. Ja m'ha agradat molt la visita que m'han fet en Pedro i na Marta, perquè he quedat molt content. Jo recomanaria a la gent que té col·leccions de qualsevol cosa, no?, que els obris les portes i els mostrars els seus tresors que aprecien i que